I bueno, dius ara que presentem ja els intervinents de la taula rodona i els farem pujar ja, que és l'Albert Requena, la Marta Ter i la Natàlia Boronat. Bueno, jo us deixo en mans de l'Albert. Però posarem les cadires. Bé, molt bona tarda a tots. Gràcies per ser aquí. De fet, l'esforç que comporta organitzar els golluts segurament només ho saben ells. I el benefici que en traiem, evidentment, som tots. Per tant, jo agrairia un aplaudiment per tots els que fan possible els golluts. Bé, avui em plau presentar-vos dues persones molt vinculades amb el tema que nosaltres tocarem, que elles us explicaran. Jo, en tot cas, si vosaltres no teniu preguntes, jo intentaré fer-ne alguna. Us presento primer la Natàlia Boronat. Ella és periodista, ha estat exercint de periodista 10 anys a Moscou, fa 16 però que viu a Rússia, on va estudiar i va donar classes de català a Sant Petersburg. Ella ha treballat a Catalunya Ràdio, va ser companya meva, fent cròniques des d'allà perquè nosaltres podem saber què és el que passava en aquells països que ens queden molt llunyans. També ha treballat al Punt Avui, ara últimament ha treballat al diari Ara, i també al Temps i ha fet col·laboracions amb TV3. Li ha tocat viure situacions difícils en aquell país. Abans de començar m'explicava que l'any 2011-2012 tot el problema que van generar les eleccions legislatives a Rússia li van impactar molt. Van ser unes eleccions que van generar una topinada i que tot plegat al final va acabar amb el Putin al poder. Potser no és tan desconeguda per vosaltres la Marta Ter, que també m'acompanya aquí. Ella va fer filologia a Barcelona i de llengües eslaves i va anar a Moscou, on van coincidir amb la Natàlia, es van conèixer totes dues allà, i ella feia de corresponsal també per Antena 3 des del 2008 al 2016, però va deixar aquesta feina de periodista per dedicar-se a una ONG, Drets dels Pobles, sobre una campanya de vulneració dels drets humans a Txetxènia, que veurem segurament en una d'aquestes exposicions, d'aquests films que podrem veure avui. També ella va viure situacions difícils allà en aquell país, la pujada de Putin al poder. També m'explicava abans les bombes que es posaven en molts edificis al 99, que eren posades segurament pels serveis secrets russos per tal de culpar els txetxens de terroristes, quan els txetxens deien que ells no hi tenien res a veure. I també la crisi econòmica del 98 a Rússia, que va acabar amb molts estalvis de moltes persones d'aquell país. Feta aquesta presentació, jo volia fer una introducció perquè estem vivint uns temps trepidants, impactants, fins i tot surrealistes. Uns temps que nosaltres, almenys jo, em pensava que ja mai més tornarien. Jo vaig viure una càrrega dels grisos, el que és la Policia Nacional Comand de Blau, a les Rambles de Barcelona, era molt jovenet, a principis dels 70, i havia baixat al metge amb la meva mare, amb el tren, i anàvem a buscar el tren de tornada a la plaça Catalunya. Va ser llavors quan vam veure gent que corria, els grisos que corrien darrere la gent, ens vam haver de refugiar al bar Núria, que és un bar que hi ha allà a prop de la font de Canaletes,
perquè els polis a peu i a cavall repartien llenya a tort i a dret, a tots els que hi havia al carrer. Els emparava la dictadura franquista. Amb els anys teníem la sensació que Europa, abolides les dictadures i després de la destrucció que havia generat la Segona Guerra Mundial, anava cap a una unitat forta econòmicament i socialment. El 15N, però, va ser un toc d'alerta. Molta gent quedava enrere, no podia seguir el ritme consumista que li marcaven els mercats i va esclatar la bombolla immobiliària que els polítics, evidentment, negaven. Els partits polítics van veure les orelles al llop, però, i és una opinió molt personal, encara no n'han fet cas. Els avala el fet que encara la corrupció, o encara que la corrupció els embolcalli, continuïn guanyant eleccions i mentrestant l'extrema dreta avança a Europa i a les últimes eleccions alemanyes ha tornat a entrar al Parlament. N'hem tingut moltes mostres de fotos i films en aquest festival de Cullut on es mostraven situacions marginals i d'abús provocades pels excessos dels governs i també pels empresaris. Avui la Marta Ter ens presenta dos documentals. El primer que veurem ara, Vides inacabades, un recull d'històries de dones txetxenes que busquen fills i familiars desapareguts, un reflex del que han estat les madres de la plaça de Mayo a l'Argentina. I és la Marta qui més bé ens ho pot explicar i després veurem el film. Endavant. Sí, només volia saludar un moment, perquè així abans de passar la presentació del que ens expliqui la Marta. Bona tarda a tothom. Per mi és un plaer acompanyar-vos aquesta tarda, en aquesta edició així del festival. Soc d'un lloc encara més petit que Ribes i totes aquestes iniciatives així a nivell local de comunitats petites que s'organitzen per fer coses tan interessants com aquestes, doncs de seguida que m'ho van dir vaig dir sí, serà un plaer en aquest sentit i també per acompanyar una mica el treball que ha fet la Marta, companya i amiga de fa molt de temps, en una zona que jo conec però que ella s'ha endinsat més en uns problemes i s'ha arriscat molt per donar-nos a conèixer una realitat molt dura, ara ho veurem, i això que és un plaer estar aquí i si us puc explicar alguna cosa d'aquestes zones així que coneixem, doncs això. Se'm sent? Sí? Doncs, en primer lloc, agrair als amics del cinema que em convidessin a ser avui aquí. La veritat és que em fa una il·lusió tremenda ser a Ribes, ser al meu poble, per poder-ho explicar i que puguin haver-hi els meus pares aquí, veient-me parlar i veient una mica la feina que he fet. O sigui que moltes gràcies, Joaquim, i també gràcies a la Natàlia per haver decidit acompanyar-me en un moment que em fa il·lusió. I moltes gràcies també a tota la gent que heu vingut avui, perquè són uns moments complicats ara per Catalunya, uns moments en què la gent tenim molts, estem amoïnats, tenim el cap amb mil coses de temes polítics i entenc que el dia a dia i aquest neguit que tenim potser no ens feia venir de gust ser avui aquí. Per tant, us agraeixo realment que hàgiu trobat el moment i les ganes d'acompanyar-me avui aquí. Avui, com ha dit ell, vaig estar treballant 8 anys amb una ONG de Sabadell i el que fèiem era denunciar les vulneracions de drets humans que es cometien a Rússia, però sobretot a Txetxènia. I avui us explicaré una mica la feina que fèiem. Volia posar un mapa, si pot ser. Aquesta és la zona amb la que treballem, el Caucas Nord. Mireu, és la zona que està entre el Mar Negre i el Mar Caspi. Està dividit per la serralada del Caucas, que el talla en forma de diagonal, i a la part sud del Caucas trobem 3 estats sobirans, que són Geòrgia, Armènia i Azerbaidjan, i a la part nord trobem el Caucas Nord. Avui ens centrarem sobretot en les 2 repúbliques que estan més tocant al Mar Caspi, Txetxènia i Daguestan, que és on la violència ha sigut més dura, la repressió sobretot de l'estat rus. I ara, abans de començar també us volia dir una cosa, que després la Natàlia ho ampliarà, i és que malauradament quan ens arriben notícies d'aquesta zona a Catalunya, doncs sempre és per guerra o per actes terroristes o per desgràcies que han passat, no?
però realment és una zona preciosa, és una zona que té un paisatge brutal, sobretot les muntanyes són espectaculars, realment és molt bonic, i té una riquesa cultural i ètnica també com pocs llocs del món jo crec que en tenen. Hi ha una cosa molt interessant, a mi em sembla, que és que el Daguestan, la que està més tocant al mar Caspi, que és la república més gran d'aquesta zona, que pertany a Rússia, totes pertanyen a Rússia, doncs en aquesta regió que tenen aproximadament 2,5 milions d'habitants, hi conviuen 30 nacionalitats, 30 llengües diferents, que a més no tenen res a veure perquè algunes tenen origen local, caucàsic, d'altres origen iranià i d'altres orígens, quin era? Bueno, no me'n recordo l'altre. Però en tot cas són llengües que no tenen res a veure les unes amb les altres. I només túrquic, això. I això, 2,5 milions d'habitants, o sigui que imagineu-vos Espanya, que són 4 nacionalitats i són 40 i pico milions d'habitants, no? Doncs aquí 2,5 milions, 30. Llavors, clar, com governa aquesta riquesa, com es governa aquesta riquesa i aquesta varietat des de Moscou? Doncs bàsicament és aplicant polítiques molt centralitzadores i intentant eliminar aquestes varietats, aquestes diferenciacions i que tot s'assembli i tot homogeneïtzar-ho cap a lo rus, cap a lo eslau. Per exemple, les escoles aquí no són amb la llengua pròpia, és tot en rus i cada vegada aquestes llengües es van perdent. Això és una cosa que és un continu. Ara el que volia fer era només fer-vos dues pinzellades molt ràpides, que són 5 minuts, perquè així quan veieu el documental esteu una mica més allò... esteu més al cas, perquè és una zona tan difícil i a vegades tan desconeguda que costa d'ubicar-se. Tot el liu i la guerra i la violència en aquesta zona els últims anys va començar per una declaració unilateral d'independència, i no és per espantar ningú, però així és com va anar la cosa. L'any 1991, doncs com sabeu es va desmembrar la URSS, la Unió Soviètica, i totes les repúbliques socialistes soviètiques es van independitzar. Ucraïna, les Bàltiques, totes les d'Àsia Central, etc. Txetxènia tenia un rang polític inferior. No era una república soviètica socialista, sinó que era una república autònoma. I segons la Constitució de la URSS no tenia dret a separar-se. I ho va fer. Al cap de 3 anys, Yeltsin va enviar els tancs i la raó, la justificació era per restablir l'ordre constitucional. Així va ser. Txetxènia tenia 1 milió d'habitants, van tenir 2 guerres seguides, penseu tot l'exèrcit rus allà, desplaçat. No estan clares les xifres, però es calcula que entre 200.000 o 250.000 txetxens van morir, és a dir, 1 de cada 4. Un altre crim massiu, crim de guerra massiu, que per ser tan massiu és crim de lesa humanitat, han sigut les desaparicions forçades, que és del que parlarem ara. En aquests 8 anys que he estat treballant a la ONG, he estat entrevistant gent que ha estat torturada, gent que ha estat en presons, gent que se li ha mort més d'un fill a la guerra, i sempre hi ha hagut una víctima que a mi és la que m'ha semblat més enfonsada i la que més li costa recuperar-se. I és els parents dels desapareguts, sobretot les mares dels desapareguts. Perquè quan parlo de desaparicions forçades, i ja ho veureu ara amb el documental, és bàsicament sempre el mateix. A la nit, entra un escamot d'homes a casa teva, s'enduen un o diversos dels teus fills, o els fills i el marit, i mai més en tornes a saber res. Aquí s'acaba. I quan vas a demanar a la fiscalia o als judicis o a la policia on són els meus fills, et diuen no busquis aquests desapareguts perquè encara que tens a casa podria desaparèixer. I a més, aquesta gent té el neguit de que no pot tancar, diguéssim, no té un dol, perquè una persona que se li ha mort algun parent té on anar-lo el pot enterrar i té on anar a resar-li o el que sigui, però en aquest cas no tenen res.
I llavors, doncs, quan em van oferir la possibilitat de fer un documental, vaig tenir molt clar que eren les mares dels desapareguts a qui creia que els feia més falta, doncs, que algú els ajudés a expressar el que els havia passat, no? I a fer una mica de ressò dels seus testimonis, que és el que ara veureu i espero que us sembli interessant. I després qualsevol pregunta o per ampliar més, doncs ja farem un col·loqui entre tots. Molt bé, moltes gràcies Marta per aquest documental. Exposa molt bé les dificultats que pateixen allà i les dificultats que tenim els periodistes, sobretot els que treballeu en situacions i països com aquests, a l'hora de poder-nos fer arribar aquestes notícies impactants aquí a nosaltres. Ara obrirem un torn de diàleg entre nosaltres, però també ens agradaria que poguéssiu intervenir vosaltres també des del públic. Si algú té a fer alguna pregunta o alguna consulta pot aixecar la mà, li costarem el micro i la podrà fer perquè elles el puguin respondre. D'entrada, i així per trencar el glaç, corrupció i impunitat. Sí, és el que surt aquí, no? I una de les pitjors corrupcions que hi ha és amb l'FSB, amb els cossos de seguretat. El que dèiem abans també amb la Natàlia, no? Si els serveis secrets i la gent que ha de lluitar contra el suposat terrorisme el que acaben fent és, per exemple, l'estiu passat va haver-hi un cas de dos nois que van trucar, eren pagesos, i van trucar a la seva mare i li van dir: mira, que venim ara, que venim a sopar. La mare estava preparant el sopar i els nois no van arribar, que raro. L'endemà, la gent del poble, algú va anar a fora i va trobar els dos nois morts. Quan hi van anar-hi la gent del poble van fer fotos i es veia com els nois duien roba com de militar, com si fossin terroristes, però és que tenien més bales al cos que a la roba. És a dir, algú els havia disparat i després els havia ficat la roba de militar fent-los passar per terroristes. Per què? Doncs perquè per cada terrorista mort tu t'emportes un plus, si ets un policia. I si no els trobes, doncs és més fàcil agafar els pagesos que baixen, els mates i els fas passar per policia. I com que hi ha impunitat i els pares d'aquests nois, encara que vagin a queixar-se a 1000 llocs, no aconseguiran justícia, doncs ja està. Però llavors això és un cercle viciós, perquè potser hi ha cosins d'aquests nois que buscaran venjança. I com que no poden aconseguir la justícia de forma, no, en un estat de dret, agafaran les armes i mataran algú. Llavors això és un cercle viciós que és el que és part de la culpa del que està passant ara al Daguestan. Sí, jo... Se sent? No, un moment. Però per què no se sent? A veure, mireu bé. No, voldria afegir, així, amb tot això que dius, que sí, no? O sigui que és la corrupció, sobretot a l'FSB, que són els serveis de seguretat, i fins i tot alguna vegada al Daguestan m'han explicat que dintre els mateixos cossos, de tant en tant també ja està bé quan es mor algun policia o algú de l'FSB, perquè aleshores aquest càrrec o aquest lloc de treball torna a sortir a la venda, perquè el problema del Daguestan i de molts llocs del Caucas és que per accedir a molts llocs de treball doncs val una quantitat de diners, no? I aleshores hi ha aquest negoci també al voltant del lloc del policia mort, que també interessa que se'n mori algun de tant en tant, perquè tot això són les lleis del mercat. És a dir, han de pagar per poder treballar. Sí, a molts llocs de treball, això sí, això a Rússia és una cosa molt normal. Però no només per ser policia, per treballar d'infermera, per treballar de metge, per treballar això, normalment han de pagar 2 o 3 mesos per avançat. I llavors esperar que no els facin fora abans de recuperar aquest sou, saps? I que això és una pràctica, sobretot al Caucas, que és comuna, o per taxistes, bueno, per un pilot de feines. Abans aquí, normalment quan coneixíem algunes notícies de Txetxènia, eren per atemptats terroristes dels txetxens, el que arribava aquí. És realment així o és realment que es fa aquest escenari o es presenten aquestes escenes
en què es diu són terroristes, però al fi al cap eren gent del poble normal i corrent? Jo crec que sí, no? O sigui, perquè tot el que és el tema del terrorisme i dels txetxens, bueno, que txetxens, però que els terroristes serien de quan hi va haver la radicalització, aquesta jihadista, que ja es lluita pel califat i tot això, no? O sigui, tu ho has estudiat molt més, però sí que algunes vegades se'ls imputen crims que no han comès, això és una cosa evident, sí. També depèn. Per exemple, va haver-hi un moment de terrorisme molt fort, no? Tots recordareu l'escola de Beslan, que van morir com 300 i pico de nens, allò va ser una carnisseria, i allò realment era un escamot de terroristes txetxens. També és veritat que hi havia... Perquè el problema és aquest, el conflicte a Txetxènia va començar com un conflicte d'alliberament nacional, només buscava la independència, però eren musulmans. Eren musulmans, no estaven radicalitzats, és el mateix. La Constitució de la Txetxènia independent separava religió d'estat. Vull dir que era una Constitució secular, etc. Però quan va començar la guerra van venir uns combatents, sobretot portat, el líder d'aquests combatents era d'Aràbia Saudí, que es deia Hattab. I llavors aquests van venir amb diners, van venir amb un grup de gent que ja havia combatut a l'Afganistan, Tadjikistan, Bòsnia, etc. Vull dir que eren bons a l'hora de lluitar, i van anar permeant el que era la resistència txetxena. I una part d'aquesta resistència, una part va continuar sent laica, buscant emmirallar-se en Europa, etc., però l'altra no. L'altra va tirar cap a aquesta banda més jihadista. I al final va haver-hi un moment que sempre el Yeltsin i després Putin, per ells l'enemic número 1 no era el cap dels jihadistes, era el cap dels que només buscaven sobirania nacional. Per què? Perquè la comunitat internacional l'estava recolzant, tenia molta més legitimitat. I en un moment determinat, Europa hagués pogut forçar una negociació entre el president dels laics, que era Maskhadov, mentre que mai ningú hagués demanat una negociació entre el jihadista i Putin, perquè això és evident que no. I sempre l'enemic número 1 no era el jihadista, era Maskhadov. Al final van assassinar Maskhadov el 2005 i al cap de poc ja quasi tota la resistència va acabar sent jihadista. I ara mateix, malauradament, al Caucas gairebé no hi ha aquest tipus de búsqueda de l'alliberament nacional, de la independència secular de Txetxènia. Hi ha txetxens que això ho continuen pensant, però els que ara estan lluitant i els que tenen armes, que són poquíssims però encara n'hi ha, aquests ja és tema jihadista, ja és una altra història. I aleshores això, el mateix el que he contestat abans, que ho he simplificat molt. Com és? Per què? Això que ho he simplificat molt abans, això de l'associació d'idees, sobretot dels mitjans, a vegades que s'han de simplificar molt les coses i es contribueix una mica a la desinformació perquè no es pot explicar així també com una xerrada així, no? Però que és una pena després de Rússia, que això a Rússia continua existint ara, no? Qualsevol element així, això que ara ja seria jihadista, és una altra història, se'ls diu txetxens, però en realitat els txetxens, diguéssim, eren els d'abans, els que lluitaven per l'alliberament nacional. Els altres potser n'hi ha que sí que tenen la nacionalitat txetxena, però n'hi ha molts d'altres que no s'haurien d'associar els dos termes, no? Jo no sé si algú a la sala, no veig a la sala, posar una mica així, si algú vol fer alguna pregunta o tingués alguna curiositat per demanar, veig que hi ha una mà aixecada allà darrere. Sí, jo volia preguntar, perquè fa temps que he vist a les xarxes que hi ha camps de concentració a Txetxènia per persones homosexuals i volia saber què sabeu d'això. Jo ho he seguit també pel tema de... O sigui, ho he seguit per la premsa, Amb gent d'allà la veritat és que això no n'he parlat gairebé. Però sembla que sí. Però no són... Aviam, aquí s'ha com magnificat i dit són camps de concentració per als homosexuals. Bueno,
Són presons secretes on hi va parar qualsevol que no és del poder a Txetxènia, del Kadyrov, de la corda de Kadyrov. És a dir, en aquestes presons secretes hi ha homosexuals, és veritat, perquè ja estan molt mal vistos, però la societat en general, no és només el govern, és una societat en aquest sentit com retrògrada i això no els hi va. I llavors és veritat que els tenen allà, però qualsevol que aixeca la veu en contra del president Kadyrov, doncs també van a aquestes presons. Quan vaig anar a gravar aquest documental, per exemple, jo havia d'anar a casa d'una senyora txetxena que es deia Taus, una senyora que havíem convidat a Barcelona abans, que era periodista. Era periodista i també treballava en una universitat, a la Universitat de Grozny, donant classes de rus, precisament. Doncs quan estava ja a l'aeroport de Moscou a punt d'agafar l'avió cap a Grozny, vaig rebre un missatge d'ella i em diu: Marta, que estàs a punt d'arribar, no? Dic, sí, ara estic a punt d'agafar l'avió. Diu, mira, que no et podràs quedar a casa com havíem decidit perquè he tingut que marxar perquè la meva vida estava en perill. I dic, ostres, què dius? Diu, sí, et vindrà a buscar una amiga meva, ja no hi ha tot arreglat amb ella, però tal. I per què aquesta senyora havia tingut que marxar? Doncs perquè feia unes setmanes abans un seu col·lega d'universitat, que era un professor també, per les xarxes socials en el seu Facebook havia fet uns comentaris despectius sobre el president Kadyrov. Ell amb 3 persones més. Doncs a la nit van anar-lo a buscar amb ell, un escamot de policies, amb els altres també, els van portar allà en una comissaria i els van apallissar. Quan els van haver apallissat, els van deixar en una habitació. Total, que amb la pallissa aquest es veu que li havien trencat unes costelles i va tenir una hemorràgia amb un pulmó i va morir. El que van fer és que llavors l'endemà els 3 amics van tornar a casa seva i amb aquest senyor els van dir que s'havia escapat per la finestra. A la que els van dir que s'havia escapat per la finestra, els familiars ja van pensar el pitjor i efectivament al cap d'un dia el van trobar en un bosc mort. Llavors aquesta meva amiga, la Taus, com que era un company de feina, doncs no es va poder contenir i també per les xarxes socials va començar a denunciar el que realment havia passat, aquestes pallisses. Doncs llavors van anar per ella i va haver de fugir. I s'ha estat gairebé mig any a Praga. Vull dir que aquest tipus de repressió hi és pels homosexuals i per qualsevol que no sigui de la corda. El que passa és que aquí, quan parlem d'homosexuals, doncs és molt més fàcil empatitzar. Mentre que si no coneixes el rerefons i et diuen és que ja és per temes polítics, dius, bueno, potser era jihadista, ho és a saber. Però si no estàs molt ficat, costa més d'empatitzar, no? I això és una cosa que es queixen els txetxens, perquè diuen, home, per què tothom es queixa quan són els homosexuals els que reprimeixen, mentre que quan ens reprimeixen per raons polítiques ningú aixeca la veu, no? I també tenen raó en aquest sentit. Tenim una pregunta per aquí. Sí, bona nit. Podria preguntar una qüestió que no m'ha quedat molt clara. D'aquesta repressió que heu explicat i que en el documental es veu molt bé i molt dura, si està portada a terme la repressió, els casos de desaparició, per part de serveis secrets russos, diguéssim, policia russa, estament rus, o també en aquestes xarxes, diguéssim, d'extorsió i de repressió i d'expressió, està també implicada, diguéssim, funcionaris i població txetxena, col·laboracionistes. Es pot considerar que són tot víctimes d'una força d'ocupació o en el tramat social de Txetxènia també hi ha població txetxena que està col·laborant amb el govern rus i amb tota aquesta feina bruta de repressió. No m'ha quedat clar si són uns i altres o estan tots barrejats. Gràcies. A la Primera Guerra era tot forces d'ocupació contra els txetxens. Llavors el que van fer les forces russes, el Kremlin, va ser txetxenitzar el conflicte, així es diu, que és agafar elements txetxens, comprar-los, donar-los poder, i llavors que ells amb les seves pròpies estructures et facin la feina bruta. I això és el que és Kadyrov. Kadyrov és un txetxè. I els seus homes, que són molt cruels, els Kadyrovtsi, doncs són txetxens ètnics. I això és una cosa que els propis txetxens també els dol molt, no? El fet de dir, és que abans sempre, o sigui, el nostre teixit social, la nostra coherència o, no sé, els hi han destrossat, no? Perquè ara realment a Txetxènia és més,
gairebé no hi ha forces russes. Només és l'única, és de les poques zones de Rússia on no hi ha soldats russos ni policia russa, etc. Ho fan tot ells. Però és que a més ara Kadyrov té un exèrcit propi de 20.000 homes, 20.000, que estan superben armats, fan la feina bruta, però també hi ha el punt de dir, i si algun dia ara Kadyrov es girés contra Putin, amb aquests 20.000 homes al darrere, ara és una mica una situació de qui t'he collat aquí. Però bueno, però en tot cas va ser Putin qui va col·locar a Kadyrov i s'aguanta gràcies a ell, i això està molt clar. I ara amb una cosa que veurem ara, en un altre reportatge, això que dius està molt bé perquè, per exemple, el Daguestan, que és la república del costat, allà sí que hi ha forces de seguretat de les dues bandes. I quan hi ha garrotades, doncs hi ha els dos. I amb aquesta operació antiterrorista que veurem, mentre els russos escrivien sou uns porcs, us matarem, no sé què, hi havia gent local, però que eren de les forces d'allà, que en aquest poble havien escrit amb la llengua local, per tant saben que no eren russos sinó que eren locals, amb àvar, havien escrit perdoneu-vos, perdoneu-vos. Vull dir que quan fan aquestes operacions antiterroristes bèsties a la regió contra població civil, allà llavors hi ha, entre els que venen de Moscou i els locals, sí que hi ha, bueno, com rifirrades, no? Tenim una altra pregunta per aquí. D'entrada dic que sóc absolutament ignorant de moltes històries d'aquestes, però a veure, si són eslaus, el tema musulman, el jihadisme, com és que... com surt? O com sorgeix, millor? Bé, estem parlant d'aquestes repúbliques del Caucas Nord de Rússia i la majoria de repúbliques del Caucas Nord són musulmanes. Hi ha Ossètia, que hi ha Ossètia del Nord i Ossètia del Sud, que és un d'aquests enclaus que ara és independent però que era de Geòrgia. Aquesta és l'única que és cristiana. Llavors alguns territoris que ja serien tocant a Sochi i així. I les altres, la majoria, doncs la religió així tradicional és l'islam. I aleshores també, durant la Unió Soviètica es van reprimir les religions en general, però diuen els... És això, no? Sí. Que estàs just davant del bafle. I hi ha tota la Unió Soviètica, no? Es van reprimir molt les religions, o sigui, el que era el territori del que és ara Rússia, no? Sense comptar les altres repúbliques. O sigui, hi havia cristians, budistes, jueus i musulmans. Tota la zona del Caucas Nord, el Tatarstan i altres llocs, doncs hi ha molta presència musulmana. I sí que explica la gent d'allà que a finals dels 80, durant la perestroika i a principi dels 90, amb la desintegració de la Unió Soviètica, que hi ha aquest renaixement tan fort de l'islam. A veure, també diuen que no s'havia perdut tant com el cristianisme, perquè són zones de muntanya molt tradicionals, amb poblets així, doncs que allí es van sovietitzar, però alguns continuaven practicant les tradicions musulmanes i que l'islam ha experimentat un renaixement molt fort, no? I també diuen, no sé si tu també si ho pots així comentar una mica més, confirmar, perquè tu això ho entens més, que als anys 90 van arribar molts predicadors de països àrabs i aleshores va ser quan es va inculcar més aquesta branca, el salafisme, o wahhabites, al Daguestan precisament, i llavors d'aquí és on surt el jihadisme, que preguntaven d'on ve aquí perquè estem a les fosques. Em contestant, no sé si vols afegir alguna cosa. Sí, m'agradaria afegir una cosa. Clar, aquests no són eslaus, aquests són d'ètnies diferents, no són ètnia eslava. La gent autòctona del Caucas no són eslaus. I de fet, fins al 1864, aquesta regió no va ser colonitzada per Rússia, va ser amb les guerres caucàsiques quan l'imperi rus ho va conquerir. Per tant, tenim des del Daguestan, em sembla que és des de l'any 800 fins al 1800, o sigui, són 1000 anys d'islam. Tenim una altra pregunta per aquí. Sí, hola, bona tarda. Escolta, volia fer una pregunta i era
si sabeu el per què, què tenen, diguem-ne, de dolent aquests txetxens, diguem-ne, un millor davant dels 200 o els habitants que hi ha a Rússia. Per què aquesta mala fe, aquesta mala llet contra un petit poble d'1 milió de persones del Caucas? Per què? Perquè no podien tolerar que decidissin desmarcar-se i declarar-se independents. Això d'una banda, i de l'altra, això com la Marta ha recordat ara, les guerres aquestes del Caucas, del segle XIX, no fa tant de temps, o sigui, fa 150 i pocs anys que es va acabar la guerra del Caucas, i hi havia un imamat, que era l'imamat de Txetxènia, Daguestan, que va oferir molta resistència als russos, no? Potser perquè és dels pobles que han incorporat així més tard, potser per la incomprensió que hi ha, que són pobles totalment diferents. Per què? No ho sé per què. Jo penso que també ve per això el que dius tu, no? Perquè ja quan va haver les guerres caucàsiques jo crec que va ser dels pobles que es van resistir més. Vull dir, són pobles lluitadors en aquest sentit que no es volen deixar colonitzar. I mentre d'altres, doncs mira, s'adaptaven i anaven fent, els txetxens sempre han anat en contra i sempre han set repetidament reprimits. I llavors també, ja des de les guerres caucàsiques, han servit a Rússia com a cap de turc. És a dir, quan tenim un problema intern, carreguem contra els txetxens i tots a la una contra ells, que són l'enemic intern que viu a dintre. Amb la qual els hi va de conya, i això fa 150 anys que ho fan. És més, hi ha una cançó de Bressol que es canta a Rússia, que canten les mares i els nens, que parlen del txetxè que va amb un punyal a la boca que et matarà. Llavors, ja és una estigmatització contínua dels txetxens que va molt bé, doncs això, no? Quan Putin va pujar al poder, per exemple, va ser gràcies als txetxens, és això que dèiem, l'any 99. Era un moment en què Yeltsin deixava el poder, hi havia molts casos de corrupció que estaven sortint a tota la premsa internacional, a la primera plana. Jo en aquella època estava a Rússia i me'n recordo de la primera plana, que era la corrupció de Yeltsin, que no sabien com fer-ho perquè sortís un delfí d'ell, no? I algú que després no demanés mesures penals o que fos contra ell, i llavors va aparèixer Putin, algú de l'FSB, no? Era el jefe dels serveis secrets, i en poc temps van haver-hi una sèrie d'explosions en diferents cases residencials de Moscou i d'altres ciutats, posaven els explosius en els fonaments de la casa i queia la casa sencera, mentre la gent dormia, 100 i pico de morts cada vegada que va haver-hi un atemptat d'aquests. Em sembla que n'hi van haver-hi 5 o 6. La gent estava espantada. Al meu barri, per exemple, la gent a la nit, amb llanternes, feia torns de vigilància perquè ningú t'entrés a casa a posar-te el sac amb explosius. Doncs bé, de seguida van dir, són els txetxens. Els txetxens van dir, nosaltres no som, no tenim res a veure. Mentre que amb altres actes terroristes sí que de seguida hem fet un pas endavant i havien dit sí que ho eren. Doncs és igual, van ser ells. Què va passar? Putin va sortir i va dir, mà dura, els matxacarem, els matarem. O sigui, jo me n'encarrego, esteu tranquils que jo me n'encarrego. Doncs la seva popularitat va passar del 2% al 60% en 3 mesos. Va guanyar i en tot el seu mandat la clau txetxena li ha servit en moments d'aquests. Moments que hi ha malestar, tirem dels txetxens, que sempre ens anirà bé. Això recorda alguna cosa, no? Sí. Tenim una pregunta aquí un moment. Hola, mira, dues coses. Primer, quin marge de maniobra teniu el que feu aquest treball d'ONG, concretament de periodisme, allà? Censures, requisament de material. I després, l'altra cosa és a què s'exposen aquestes persones que han sortit exposant el seu problema, sabent que ells es queden allà i a veure si també són en certa manera refugiats o el que sigui. Gràcies. La primera. Sí. No, a veure, com a periodista jo, la veritat, no he tingut mai cap problema gros. O sigui, sí que... T'han detingut. Com? T'han detingut. Sí, però bueno, això no... Però és un problema, no? No, perquè el Cauca, però el Daguestan concretament, moltes vegades amb l'excusa que hi ha una operació antiterrorista, doncs et retenen unes quantes hores de comissaria per prendre, per fer d'agafar por més que res, no? I aleshores, a veure, jo els viatges així que he fet pel Caucas han sigut així bastant pel meu compte, i en població local, això que no la pots comprometre més, o que no...
per exemple, Txetxènia, que s'hi veia veure gent que està molt posada dintre del sistema, perquè també hi ha gent dintre del sistema que considera que pot canviar alguna cosa des de dintre. Aleshores, jo mateixa me'l poso al marge de maniobra, que no puc anar a visitar segons quines persones per no comprometre'ls a elles. I aleshores jo la veritat no he investigat tant aquests casos així de desaparicions i de tortures i d'això al Caucas. I a Rússia en general, a veure, sí que la gent que treballa per mitjans molt grans o per televisions o per coses així sí que expliquen coses que els controlen més. Jo per aquest sentit no... Problemes no, sí que notes a vegades gent d'aquesta que després saps que és l'FSB, que et surt un acompanyant i les preguntes que et fan i personatges d'aquests misteriosos que et marquen una mica però problemes no. I pel que fa a la gent, això sí que ho hauries de contestar tu, a què s'exposen i si algú té algun problema. Evidentment, la gent que ha sortit aquí, tothom sabia que d'això en faríem un documental i tal, i ells eren els que calibraven si volien sortir o no. Però fins a cert punt jo penso que sortir a la llum i donar visibilitat al teu cas el que fa també és que et protegeix. És a dir, per exemple, la senyora que surt al final del cementiri, la Svitlana, aquesta senyora la vam convidar a Barcelona fa un parell d'anys. Quan vam estrenar aquest documental doncs va venir ella a estrenar-lo. Vam convidar-la amb ella i també a una mare de Madres de Soacha, de Colòmbia, que és el mateix cas, també mare de noi desaparegut, etc. Llavors, un cop vam venir aquí, vam portar les dues mares al Parlament de Catalunya. I el que van fer és que van explicar el cas. I si això ja frapa, doncs explicant-ho elles, hi havia parlamentaris que es van ficar a plorar. Dones. És igual. La qüestió és que dels mateixos parlamentaris va sortir la iniciativa de fer com una mena de carta de suport i de reconeixement. Que això, evidentment, es va aprovar en un ple del Parlament de Catalunya. Llavors, la Svitlana, quan va tornar a Rússia, va tenir problemes. I la seva filla el que va fer va ser decidir demanar asil polític a França. I, en part, gràcies a aquesta carta del Parlament de Catalunya, doncs se li ha concedit asil polític. Vull dir que d'una part sí que t'arrisques, però de l'altra part també et dona, el fet de tenir visibilitat i de tenir suport internacional et dona una cobertura, perquè no ets un qualsevol. Ets un que si et fan alguna cosa, hi ha gent a fora que traurà la cara per tu. Llavors, en aquest sentit, doncs, jo crec que molta gent per això fa el pas endavant. Parlar d'aquestes coses allà és impossible, però parlar d'aquestes coses aquí també té vigilants. T'hi vas trobar una vegada? Bueno, sí, clar. La gent que treballem aquí, doncs, que t'acusen de treballar per la CIA, que et diuen animalades, Sí. Però bueno, això ja és... Entra dins el sol. Sí, el sol. Per dir-ho d'alguna manera. Que sou molt poquet, això també. Ja m'ho crec. M'has dit que per fer aquest documental 1.000 euros teniu i vau fer tota aquesta feinada. Déu-n'hi-do. Enhorabona. Digues. No, que volia afegir abans, quan deien això de perquè els txetxens eren estigmatitzats i això que deia la Marta, de que moltes vegades el poder rus ja li convé l'enemic txetxè per unir tota la població al voltant dels txetxens, i allà existeix bastant aquesta percepció. Jo conec més el Daguestan, però hi ha molta gent que ho diu, que senten això, que els interessa aquest focus de notícies negatives. Depèn d'èpoques també, ara potser és una època una mica més tranquil·la, però fa 2, 3 anys o 4, una cosa així, que interessa, un focus així de notícies negatives. I pel que fa a la popularitat de Putin, s'ha demostrat que al voltant de quan comença la campanya aquesta, que és la Segona Guerra Txetxena, que té el nom d'Operació Antiterrorista, és un dels màxims de popularitat, però després també amb Ucraïna. Hi ha molts paral·lelismes entre els dos casos, l'únic que fa un any o així vaig sentir una persona que havia estat a les dues guerres i observant-la, així com a periodista i tal, i diu, clar, la diferència era que amb la guerra txetxena els russos que anaven a fer la guerra a Txetxènia sabien que anaven a una guerra perquè estava declarada, la d'Ucraïna no, que oficialment no està declarada, i aleshores per totes aquestes qüestions, de que Tianjin, de les morts, dels desapareguts, del dol,
I també va ser un dels moments de màxima popularitat de Putin, no? Que és l'operació de Síria. O sigui que necessita sempre crear algun focus d'aquests perquè l'opinió pública dintre del país s'aglutini al voltant d'ell i li funciona. Veiem si us sembla doncs el pròxim documental. Ens dius què és? El segon documental el vaig gravar un any abans perquè vaig anar al d'aquest any i un periodista em va dir que acaba d'haver-hi una operació antiterrorista molt bèstia aquí en un poble de muntanya i hem parlat amb la gent local i el que volen és, perquè clar, quan passa una cosa d'aquestes, allà la gent el que vol és que s'expliqui i si és a fora ja és el no va més, perquè clar, a dintre és difícil i saben que moltes vegades no sortirà i el que els pot ajudar és això, no?, que diem, el suport internacional de fora. I bueno, hi vam anar-hi i ara veureu, no? És un poble molt petit, tenia uns 1.000 habitants i de cop i volta es van presentar no sé quantes furgones i els hi van dir que havien de sortir tots del poble perquè hi havia una operació antiterrorista, que s'espavilessin, perquè la gent no tenia ni on anar. Hi havia gent en un hospital que els hi van dir marxeu, però en què marxeu? Doncs us espavileu, no és el nostre problema. I si no esteu d'aquí a tal hora, doncs castanya. Llavors van marxar com van poder, van estar 3 mesos fora sense que ningú els digués res. O sigui, ni una notícia, només hi havia la carretera tallada i veien el poble tallat. I quan van veure que marxaven les tropes, perquè tampoc ningú els hi va dir res, es van trobar amb el que veureu ara. Si em permeteu, només dic que aquest vídeo, clar, el vaig gravar amb el mòbil, perquè ni sabíem que hi hauria res, també les imatges i tot són de mala qualitat i evidentment no és per passar per pantalla gran. Però és un document que ens aporta. Sí, a nivell documental penso que val la pena, però, bueno, no es diu. Digues. Que voldria fer un apunt pel que fa a la pregunta que hem fet abans de l'islam, per situar així una mica més la gent, no? Perquè nosaltres coneixem bastant tot això i donem moltes coses per suposades i a vegades, doncs, per això van bé les preguntes de la gent, no? Però pel que fa a la pregunta que ens han preguntat abans, de la religió d'aquesta zona, tradicionalment és l'islam sunnita, el corrent sufí, un islam així molt tradicional, no? I llavors, de mica en mica es va introduint aquesta visió així més del retorn a l'islam pur, al salafisme, dels wahabites, d'Aràbia Saudí, això molts predicadors a finals dels 80, principis dels 90, i aleshores, durant tot aquest temps, molts joves, perquè hi havia alguna senyora així que feia el senyal dels barbuts, no sé què, perquè aquests es deixen la barba, i aleshores és una manera que tenen les forces de seguretat de sospitar qui són, però el salafisme pot ser pacífic, també. Però sí que és veritat que aquests joves que professen el salafisme són molt la carn de canó d'aquests reclutadors de les estructures terroristes, això també hi és, no? Però també és veritat que molts no han fet res i molts potser tampoc ni són salafites, o sigui, no... Però aquesta és l'excusa que posen les forces de seguretat russes per atacar i per dur a terme aquestes operacions indiscriminades tan bèsties que hem vist, per neutralitzar aquests elements així de protesta, no? Però per això es veu des de fa 10 anys o una cosa així, que el salafisme es converteix en una religió com de protesta, una societat molt corrupta, una societat que hi ha molta gent, tenen molts fills, hi ha poca feina, molts han d'emigrar a altres zones, és molt difícil, o alguns sí que poden triomfar, però altres no. També una mica el caos que es viu en aquestes societats, que és això de la descomposició de la Unió Soviètica, que ja es va carregar part d'aquests modes de vida tradicional, molta gent dels pobles que ha hagut de marxar cap a les ciutats, o sigui, hi ha molts factors, no? Socioeconòmics, polítics, i tot aquest caos, una mica fa que molts joves vegin en el salafisme que els hi prometen una societat més justa, regida així per la xaria i que, sobretot, el sentit aquest més de justícia, no? I aleshores molts joves simpatitzen aquests moviments, però a la vegada són també una mica el cap de turc, moltes vegades, perquè, per exemple, a les mesquites salafites de Mahachkala, cada 2 per 3 també hi ha
no operacions antiterroristes, però que detenen gent i que desapareixen i que després tornen i els han torturat, i aquests joves potser només van a la mesquita, o sigui, tampoc no significa que si salafista col·laborin amb els terroristes. Aquí al Ripollès, recentment, a Ripoll concretament, i molts d'aquí a Ribes també ho coneixien, el grup terrorista que va cometre aquests atemptats a Barcelona eren nois d'aquí. Potser sí que és més explicable que els joves es radicalitzin en països i en situacions com aquestes, perquè fins i tot són perseguits, no tenen llibertat, no tenen feina, i per tant s'ha d'entendre el fet que aquí, al Ripollès, el fet que aquests nois fossin terroristes i haguessin perpetrat aquests atemptats ha colpit moltíssim a la gent d'aquí, moltíssim, perquè realment són nois que no tenen res a veure amb aquests altres. I en canvi, fins i tot així, van ser captats i van ser reclutats per fer aquests atemptats. Home, jo crec que a nivell particular que és un fet preocupant i que ens ha de portar a reflexionar. S'està fent, sé que les escoles ho estan fent un treball excel·lent i sobretot els mestres i les mestres estan treballant moltíssim per poder-ho reconduir. Però vosaltres no sé si esteu d'acord amb mi amb això, del fet aquest que la situació que viu cada un dels joves pot portar a aquesta radicalització, però que és difícil d'entendre d'aquí que passi això. Sí, jo ho trobo molt més difícil. I abans quan parlàvem els tres, que dèiem d'un altre cas, que és dels que es radicalitzen d'immigrants, potser del Caucas o d'Àsia Central, a les grans ciutats russes, Moscou, Sant Petersburg, les ciutats petroleres. En aquests casos moltes vegades és la segona generació, gent molt jove, i que també es pot entendre això, per moltes situacions d'injustícia, de discriminació, de racisme, i tot això sí, o sigui, jo entenc més aquests radicalismes que he vist al Caucas i a Rússia que aquí, què està passant aquí, no ho puc entendre. De fet, no és que sembli més difícil, és que ho és molt més, segons crec, ara t'ho dic de memòria, però em sembla que del conjunt d'Espanya no arriben als 200 jihadistes que han anat a Síria o Iraq, em sembla que eren 170 i pico. De Rússia passen dels 5.000, la majoria són del Caucas Nord. Per tant, 100 i pico amb 5.000, és un salt. Per exemple, en el lloc aquest on vaig anar, l'operació antiterrorista, hi havia una de les senyores que surten al vídeo, que al final, sense la càmera, però em deia, això que et deia, quan van intentar buscar justícia mitjançant l'advocat el van apallissar. Doncs clar, no tenen manera, hi vaig anar un any després i no han aconseguit que els hi paguin res. Sí que els hi han reconstruït l'escola i l'hospital i algun altre edifici públic, però les cases privades han quedat així, amb gent pobra, no? I llavors la senyora aquesta em deia, és que clar, o sigui, el que volen fer és que els nostres nois vagin al bosc, perquè a més allà hi ha molt present el tema de l'honor, el tema de la venjança. És una manera, quan tens una ofensa, s'ha de netejar aquesta venjança, si no l'honor de la teva família queda malmès. Perquè aquests nois que estaven desapareguts aquí estaven amagats a la muntanya, estaven amagats al bosc, perquè al poble aquest no hi havia cap noi, no hi havia cap home. Sí, sí que n'hi havia de nois, perquè sí que n'hi havia, però no surten a parlar davant de les càmeres per por a represàlies, però sí que hi havia, sí que hi havia. Bueno, doncs això, una d'aquestes senyores em deien, és que volen que vagin al bosc, perquè aquestes operacions és perquè vagin més nois, és perquè no s'acabi la violència, allò que et deia del cercle viciós, no? I clar, és això que comentes, realment hi ha moltes més raons de pes perquè t'agafi un nano les armes i faci una bestiesa aquí, en aquest context, que no una persona d'aquí. Tot i que també els experts diuen que cada procés de radicalització és únic. Per això és tan difícil també de lluitar contra això, perquè hi ha molts factors, tant psicològics com socials, i que cada procés és únic. Llavors, clar, aquest d'aquí és diferent del nano de Ripoll, però tots dos acaben al mateix lloc per diferents motius. Hi ha una cosa que no he acabat d'entendre, i és el fet que una operació antiterrorista en un poble que diuen tots els habitants del poble marxeu. En què consisteix aquesta operació antiterrorista? No, perquè deien que hi havia... Per això el del terra està remogut perquè deien que hi havia búnquers.
I llavors es van dedicar a arrencar els búnquers d'allà a terra. Però a més una senyora deia, vale, si hi havia búnquers, entenc que aixequin el terra, però per què se'ns emporten les teles? O per què se'ns emporten la batidora i la nevera i el rentaplats? Per què se'ns ho enduen tot si el que estan buscant és un búnquer? Saps? No sé si a la sala hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa, que tingui alguna curiositat, algun dubte. Allà al fons, em sembla. Bueno, primer felicitats pel documental, perquè encara que diguis que tècnicament no ha estat potser ideal, però si el cinema és per emocionar, vull dir, a mi m'ha arribat molt i m'ha emocionat. I el que volia, la pregunta que volia fer és què podem fer nosaltres per intentar alleugerir aquest dolor? Bueno, jo una cosa que em vaig sentir com molt satisfeta personalment va ser quan vaig anar a gravar a les mares de Txetxènia. Estaven tan contentes que algú de fora les anés a gravar, perquè clar, allà tothom s'ha oblidat dels seus fills. I el fet que això existeixi és que per una estona això torna a reviure, no? I torna a estar amb tots nosaltres present. Llavors això és com superimportant. Clar, què podem fer? De tant en quant sí que és veritat que hi ha algun tipus de signatura, o bueno, sobretot Amnistia, aquestes organitzacions més grans, no? Que fan recollida de signatures o coses d'aquestes per enviar aquí al consolat rus o l'ambaixada russa de crítica del que està passant allà. Llavors sempre que hi ha una iniciativa d'aquestes està bé donar-hi suport. El fotut és que Rússia és un estat molt potent i és molt difícil que algun estat se li planti per aquest tema, i és així de trist. I saben que tenen molt terreny per córrer abans que algú els hi planti cara. I malauradament, tema de drets humans sempre és l'últim tema de la llista a l'hora que algú de la comunitat internacional faci el cop de puny, no? Però és això, sempre hi ha aquestes iniciatives de la societat civil i llavors és estar al cas i sempre que es pugui apuntar-s'hi. I el fet que estem aquí veient això i donant-ho a conèixer i parlant-ne ja és un què, no? Vull dir... I bueno, jo les senyores moltes de les que estan aquí em segueixen per Facebook i tal, i cada vegada que veuen que hi ha una xerrada estan com molt contentes i em diuen ostres, molt bé Marta, no? I una altra cosa que us volia comentar, que això ja no és d'això, però penseu que una cosa que em va sobtar és que aquesta gent que ha vist tanta violència, el diumenge passat m'estaven trucant dient què està passant a Barcelona. O sigui, la violència que està passant aquí ho estan veient allà i no els deixa igual. O sigui, veuen que és una cosa greu el que està passant i tenint els seus antecedents estan com dient, ostres, cuidado. I la seva pregunta era, estem al·lucinant que això passi a Europa democràtica. Vull dir que, bueno... I ells són els que ara diuen, podem ajudar? Ostres, no? Està bé, això. Bé, ara doncs el que farem és intentar posar una mica de bàlsam en tot això que ens ajuda a reflexionar, perquè la Natàlia ens oferirà també una sèrie de fotografies per demostrar-nos que no tot el que hi ha allà a aquell país és patiment i és terrorisme i altres coses dolentes, per dir-ho en certa forma. Natàlia. Sí, jo també he fet una mica de turisme per aquestes zones. Només ensenyarem unes quantes fotos així de Daguestan, poquetes. Ja dic que la qualitat no és de fotògraf tampoc, és només allò... Perquè de Txetxènia coincideixen moltes amb les que m'ha ensenyat, no? De Grozny, de la mesquita, del Grozny City al darrere, que és això la gran reconstrucció que s'ha fet de Txetxènia, no? I aleshores el que dèiem al principi, que són repúbliques així molt interessants, però a mi, jo no sé, tu que també... Els micros no els agrada, els micros. Que tu també has estat així moltes vegades als dos llocs, que a Txetxènia sempre se sent com un ambient així
de por, de repressió, sempre tens el cor com encongit, encara que jo no he estudiat tant aquestes coses que ha estudiat la Marta, però igualment, parlant amb la gent normal, tots són històries clar, tenen una història molt dura, estan molt... Clar, és una societat que està molt traumatitzada per la guerra durant molts anys i és molt recent. També un apunt, que això no ho hem comentat en cap moment, de Txetxènia, que està traumatitzada, però també és un dels pobles que Stalin va deportar durant la Segona Guerra Mundial i també és una cosa que ha quedat molt marcada a la consciència txetxena, que els van fer marxar també d'unes maneres, de molt males maneres. Els van deportar a Àsia Central, acusats de col·laborar amb els nazis, el 1944, no era? I que també és un punt així. Sí, en canvi, i quan arribes al Daguestan, sobretot si és des de Txetxènia, jo els trobo, o sigui, es respira com més llibertat, i més alegres, i més... Estàs d'acord o no? Sí, jo també ho penso, totalment. I el que dius de la deportació és que van deportar a tota la població txetxena. O sigui, eren 400.000 habitants en aquella època, o 500.000, a tots. Van agafar trens de bestiar i van fer pujar homes, nens, iaios, a tothom. I els que estaven als pobles de muntanya, això va ser el 1944 amb Stalin, els que estaven a pobles de muntanya, que era difícil fer-los baixar, perquè això va ser al febrer, no me'n recordo el dia, però va ser el mes de febrer i hi havia molta neu, els van matar. Hi ha un cas que van posar els 700 habitants del poble en un paller i van calar foc. Llavors, clar, això... Llavors els van dir que feu roba per 2 dies, que us portarem no sé on. Amb roba de 2 dies van haver de fer un viatge que va durar de 3 setmanes a un mes, a l'Àsia Central i a Sibèria. Un quart de la població que va pujar en aquells trens va morir en el viatge. En diuen la ruta de la mort. Això va ser el 1944, tot això està present. I gent que... I un cop van arribar allà, doncs, bueno, morir de gana, etc. Van arribar molts al Kazakhstan. Jo, de fet, o sigui, és que no va quedar ningú a Txetxènia i el que van fer va ser repoblar Txetxènia amb ètnies del voltant i símbols de l'època, o sigui, locals, com fins i tot els cementiris, van arrencar les tombes i les van fer servir per... com es diu això? Per fer les carreteres. Per fer les carreteres, perquè no quedés cap vestigi de la cultura txetxena. Estava buscant una broma, això. Poca broma. Vull dir, la repressió allà ha estat brutal. I gent que conec, que ha viscut, que va viure la deportació i ara les guerres, diuen que va ser pitjor la deportació que les guerres. Aquesta, de Txetxènia no volia ensenyar res, però aquesta foto concretament és per la mesquita aquesta que hem vist al documental i són tombes d'aquestes aixecades que es van fer servir pels camins perquè poguessin marxar els cotxes que s'enduien a la gent deportada, no? I queda aquest memorial així al centre de Grozny. Aquestes tombes són d'això. Volíeu dir alguna més? No, tot teu, tot teu. No, les del Daguestan millor, però tu també. Res, una mica només, no? Perquè poseu cara també a la gent normal. Com hem dit, és una regió molt interessant perquè són 30 ètnies diferents, amb les seves llengües i amb costums diferents. Això, per exemple, és la primera, estan així mig desordenades, és Derbent, que és una ciutat que sortirà després més endavant, una muralla. Derbent és la ciutat més antiga, de fet, de la Federació de Rússia, que fa poc va celebrar els 2.000 anys, però ells diuen que en realitat és 5.000, perquè hi havia assentaments així anteriors. Doncs és una ciutat així molt antiga, que hi ha una muralla molt llarga que comunica la part alta de la ciutat amb el mar Caspi i aleshores tancava d'invasions, perquè si recordem el mapa, aquell que hem vist al principi, és una zona molt de pas també, no? I aleshores sempre ha estat així amb lluita, amb sobretot Pèrsia, Rússia, l'Imperi Otomà, o sigui, grans potències sempre al voltant d'aquesta zona. Això és el poble
Kubatxí, que és de l'ètnia dels darguins. Aquest poble és molt famós, però tota la Unió Soviètica per el que fabriquen plata i són encara ara, o sigui, hi ha molts tallers així de fabricació de plata. I aquesta foto d'aquests homes, en realitat, volia fotografiar, em sembla que després n'hi ha una altra, el banc que hi ha darrere, que també unes pedres així antigues amb inscripcions, que doncs, la gent, els homes sobretot, s'asseuen així amb aquests bancs i aquest fenomen és el Godekan, que és quan els homes del poble doncs, es posen així a fer petar la xerrada, a parlar de política, i aquest dia parlaven així de coses de política internacional, una cosa molt... I és una de les tradicions així del Caucas. Això que us deia, no? Derbent, tota aquesta ciutat que veieu al fons, la ciutat moderna, i la part de la fortalesa, aquesta muralla, que tancava doncs, des de la muntanya fins baix al mar Caspi, al fons. Un exemple de taula, perquè això al Caucas també ho tenen molt, que són molt hospitalaris. Allà sempre diuen que el convidat és un enviat de l'art i aleshores t'han de treure doncs, el millor que hi hagi i sempre doncs, et posen menjar. Per exemple, això que es veu aquí és un plov. Un plov és com un arròs amb... És més d'Àsia Central, això. Arròs amb trossos de carn. I al costat un plat de carn, perquè jo penso... Perquè la gent no avisa, o sigui, es presenta, o sigui, tu vas pels pobles de muntanya i ells també ho fan molt, no? Però jo penso, sempre tenim menjar a punt, així, però quan venen els convidats, o sigui, és una cosa que no... I a vegades treuen un dels plats més tradicionals del Daguestan, és el hinkali, que és això, carn així com bullida, amb una massa de farina, i aleshores aquesta carn la conserven durant molts dies. I aleshores sempre que vas a alguna casa doncs hi ha trossos de carn d'aquesta, com una mena d'embotit també bullit, i aleshores sempre et donen això. I els pans aquests, un plat que es diu xudú, que és una massa de farina, i pot ser o amb herbes, o amb formatge, o amb carn. El suc segur que era d'overcock, perquè aquesta zona és una zona així que es produeixen molts overcocks. I un salt d'aigua... Volen promocionar molt el turisme també. I aleshores això, de fa uns anys cap aquí es veu que sí, que hi està anant més gent i que la gent en torna molt contenta, o sigui, perquè la gran varietat, no? Paisatgística, d'ètnies, de cultures, però malauradament encara passen aquestes coses que denunciem i aleshores fins que això no s'erradiqui no és un lloc segur del tot 100%, no? Però veieu vistes. I és molt maco, aquí no ho veureu les fotos perquè només són unes quantes, però del mar fins a... Clar, no hem parlat, per exemple, de Kabardino-Balcària, que són muntanyes més altes, que hi ha la muntanya de l'Elbrus, que és la muntanya més alta d'Europa, com van canviant les muntanyes, aquí encara són suaus. Un altre plat d'aquests. Això dels trossos de carn que us deia, i al mig no es veu gaire, però com una mena de pastaret, així que es veu... Això és una cosa que jo només he vist al Daguestan. Urbeig, que és una crema d'overcock, ho fan amb les... com el pinyol. Dintre del pinyol hi ha una cosa que es pot aprofitar i dels pinyols doncs fan aquesta pasta. Sabeu què vull dir, no? O sigui que hi ha allò que sembla com a omelles dintre del pinyol de l'overcock. Llavors això es fa i es pot fer d'allí també i llavors és una pasta així que per l'hivern va molt bé per acompanyar el te. Normalment, si són per famílies religioses no beuen alcohol, llavors tenen això, sucs de fruites i te que l'acompanyen sempre o amb marmelades o amb això, urbeig, que és aquesta pasta. Recordaria una pasta així com d'avellanes, d'ametlles, molt potent. Un poble, Caradà, hi ha, doncs malauradament, molts pobles d'alta muntanya que van desapareixent. En aquest encara hi queda una persona, bueno, l'any passat, no sé si encara hi és, encara hi queda una persona, una mica a prop en fer un poble nou, però és un fenomen, o sigui, hi ha molts pobles que s'estan abandonant, doncs perquè, clar, els sistemes de vida tradicionals, de l'agricultura, de la ramaderia, doncs no dona prou com perquè la gent s'hi quedi i es van agrupant potser en centres
que serien l'equivalent als centres comarcals, però els pobles d'alta muntanya es van abandonant. Deixa'm mencionar una cosa, que és que Daguestan, amb la llengua majoritària del Daguestan, l'àvar, vol dir la terra de les muntanyes. I per això hi ha moltes cases que estan així a dalt de la muntanya i és molt espectacular de veure. I aquesta és la foto que hem vist anterior, és l'única persona que vivia en aquest poble l'any passat. I això era el poble nou, o sigui, a un quilòmetre, una cosa així del poble antic, aquest poble, i una mica així com vivien. Aquí acompanyava uns amics russos que buscaven localitzacions per gravar una pel·lícula de l'imam Shamil, que l'imam Shamil era el que hem comentat abans d'aquestes guerres del Caucas, era el líder així com de la resistència contra els russos, i és una figura així molt venerada al Daguestan, que s'estan fent així moltes pel·lícules, és un símbol que també els hi va molt bé ara, i és curiós perquè això dels símbols i de la història, que tothom la reinterpreta de manera diferent, l'imam Shamil els hi va bé tots, tant els salafites així més radicals, perquè ell ja ho va fer, això del règim de la xaria i de l'imamat, i els altres també perquè... Sí, i és una figura així molt venerada per tothom. Amb el que no es posen d'acord és si... perquè es va rendir els russos, segons com és que es va rendir els russos, o que es va entregar, o... però... I llavors a partir d'aleshores, tota aquesta zona definitivament ja forma part de la Federació de Rússia, mitjans del segle XIX. Hi ha una cosa que m'agradaria dir, de la foto d'abans, la dels nens, és que mentre la mitjana de natalitat a Rússia, que és d'un nano per família, el Caucas es dispara. O sigui, hi ha hagut tantes guerres, hi ha hagut tanta repressió, que allà el tema és tenir fills, i estan a 4 o 5 per família. Llavors, el normal és que això, una família txetxena tingui 4 o 5 fills, igual que el Daguestan. I és de les poques zones de Rússia que hi ha tanta criatura, i és d'això. Sí, falta poquets, ja. També passa a Palestina. Un exemple de cementiri, això és la frontera entre Txetxènia i Daguestan, però hi ha alguns cementiris d'aquests que les làpides, un cementiri antic, així amb les làpides de pedra, vistes així de muntanyes, això ja us dic, és la frontera entre Txetxènia i el Daguestan, un llac, el Kasinoyam, que és el llac més alt, més gran del Caucas Nord, està a uns quasi 2.000 metres, i és una zona on els agrada molt anar així de vacances, a descansar. Aquests també estan fent el que havíem comentat al principi, això del Godekan, que és així, repetir la xerrada. Veieu, hem vist unes quantes fesomies que són faccions molt diferents. Sí, i aquestes senyores m'explicaven que, segons el mocador, aquestes torna a ser Covatxí, el primer poble del principi, els que feien això de la plata i així, i són d'arguins, però els altres d'arguins els hi diuen els francesos, perquè quan parlen en rus diuen que tenen accent francès, i llavors ells estan així molt contents de tenir accent francès. Doncs aquestes senyores m'explicaven que si intentava entendre els mocadors, que podies saber de quines zones del daguestanès, segons la forma del mocador, el brodat... Aquesta foto m'ha agradat pel contrast, una mica, aquí diu que aquest poble, Gubte, que té 5.000 anys, i això, el símbol soviètic de la pals i el martell. Aquesta foto és de fa molts anys, em sembla que és del 2008 o una cosa així, que aleshores era un dels focus de resistència i que hi havia contínuament operacions antiterroristes i una mica la barreja aquesta de tot, de la Unió Soviètica, la post-Unió Soviètica, la descomposició, però com es conserva aquest islam. Això és un ziarat, que és un lloc, viatjant per aquestes zones del Caucas, en trobes molts, són llocs que ells consideren sagrats, no sé si sabria la paraula, no sé si hi ha algun musulmà a la sala, potser ho dic malament, es diu ziarat, i són llocs que per ells són importants per alguna cosa, perquè ha mort alguna persona molt important de la història, de la religió, i aquí concretament, durant la Guerra del Caucas, van matar un imam
I aquest que us explicàvem abans, de l'imam Shamil, va aconseguir escapar-se. Això és molt a prop del poble que ha ensenyat la Mar del segon documental, de l'operació aquesta antiterrorista tan forta. I aquí em vaig jugar, o sigui, és un lloc, la torre aquesta està tot reconstruït, no? Però és un lloc històric d'ells, de resistència d'aquesta contra els russos. I a mi em vaig xocar molt, perquè aquí diu, qui pensa en les conseqüències, aquest no és un heroi, Muhammad, no? I em vaig xocar molt aquesta frase. Els herois són inconscients, vaja. Com? Els herois són inconscients, no has de pensar, no? I em va... Clar, després em van dir que era una frase que en l'època de l'imam Shamil, que es feien monedes, i això era una de les inscripcions de les monedes. Però aquesta frase, al costat d'aquest focus, on hi ha operacions antiterroristes tan fortes, perquè diuen que hi ha jihadistes, ho trobava com una provocació, no?, una mica també. Però em van dir que no, que era una cosa històrica, que era jo que interpretava més del que... I deixen mocadors en aquest tipus de llocs. I aleshores aquí doncs, sempre la gent para, fa una mica de pregària, a l'interior d'una mesquita. Això és el cementiri de Gimri. De Gimri no tinc gaires fotos des de dins, però el cementiri xintic. Aquest és el poble de Gunip, que és una de les zones així turístiques i on fan més així pel tema del turisme, perquè de sempre, en èpoques soviètiques, hi ha sanatoris i la gent va a caminar, a respirar, i en època soviètica hi era un focus així de turisme important. I és on l'imam Shamil es va rendir als russos, on es va acabar la guerra del Caucas en aquesta part del Caucas, perquè després en una altra va continuar. Això és la farigola d'allà. Aquí tota aquesta gent sortia d'un maulid, que és també com una pregària dedicada als màrtirs, i es van passar hores així cantant. Una mesquita així mig destruïda. Això és Makhachkala, això són...